Doncs aquí estem. Com bé sabeu, el Nomad va acabar el passat 18 d'agost, però nosaltres vam fer brillo, vam fer molta feina i vam enredar molta gent perquè vingués fins aquí. I entre ells vam tindre la sort que un autònom, que ho pete, a Tarragona, vingués. Què tal, Aitor? Hola, què tal? Buenas tardes a todos. Tarde, bona tarda. Pensa que TAC12 és 24 hores, eh? Vull dir que la gent ens veu per la matinada, a primera hora del matí, hi ha gent que està esmorzant amb TAC12, veient-nos a nosaltres. Vale, vale, pues nada, pues buenas tardes, buenos días y buenas noches, ya si no nos vemos por la noche también. Bueno, Aitor, què tal està anant la temporada? Com ha anat la temporada d'estiu? La verdad que de lujo, un lujazo, además con no sé qué está pasando en Tarragona, que está lleno de cruceros, de gente por la calle, luego dice que la gente no sale a la calle, un montón de gente por la calle, un montón de gente que viene a cenar y la verdad que espectacular, encantado. Aitor, voy un poco a piñón, donant per fet que la gent sap qui ets. Tu creus que tothom ja sap qui ets? Reconeix la teva cara i reconeix a què et dediques? Quin és el teu ofici? Quins són els teus establiments? Desgraciadamente sí que hay mucha gente que me conoce, pero a mí no me gustaría. A mí no me gustaría porque... ¿Qué te pasa? ¿Te para la gente por la calle No me gusta, Jordi, no me gusta. ¿Te para la gente por sí, la calle? Sí, me para la gente, los controles policiales, me dicen tú eres el de las hamburguesas, me apuntan con metralletas, queremos una hamburguesa. No me gusta que me reconozca la gente. A veces me pongo una máscara, pero hoy estoy aquí, Jordi, dándolo todo, dando la cara contigo. Estem molt agraïts, des de TAC12, gracias por no posarte avui la máscara. Careta y donar... He venido a jugar, Jordi. ¿Hay premio de algo? ¿Hay algo? Ey, venga, estas hamburgueses, All Dirty Burger, un proyecto que hace más de 3 años que vas a hacer un cambio, ¿no? Empresarial, sí, de alguna sí, manera. Sí, sí. Ubicado al carrer Fortuny, que era Reading, a la Cruïlla más famosa de Tarragona, Cooperativa Obrera, estás allí de inquilí, liderabas el Barra Cantonada, Bar de Copes, Erasmus, Menudo, y haces un cambio a motivo del COVID. Sí. Explica'ns aquest moment de cambio que vas a hacer, cómo te vas a inspirar, ¿cómo han sido aquests 3 años? Pues nada, pero sí. La cosa está en que hubo una pandemia mundial, se cambiaron las tornas de todo y tuve que hacer una apuesta, un cambio dramático de los acontecimientos y cambiar toda la carta que tenía pues por una carta de hamburguesas, de algo que se pudiera servir a domicilio, ya que tenía otro tipo de comida, ¿no? Más elaborada, tipo callos, ¿no? Tartars, etc. Y bueno, pues es algo que a domicilio nos llama mucho la atención. Cambiamos a las hamburguesas y mira, dimos en la tecla y de ahí pues para adelante con una innovación pues brutal y con todo lo que ello conlleva. Y posiblemente, Aitor, la oferta que estás oferint ya se estaba fent a Barcelona en el seu moment, pero a nivel territorial, sí. Aquest tipo de concepte smash, ¿no? Vull dir, posiblemente va ser tú dels primers que vas introduir aquest concepte, ¿no? Y aquest tipus d'oferta a Tarragona ciutat, ¿no? En Tarragona sí, pero no olvidemos que sobre todo a partir del 2020, justo después de la pandemia, ese concepto de smash, el concepto de hamburguesas en España, la verdad que se vino dando, pero como una nueva revelación. Y ahora la mayoría de gente que está pues abriendo negocios, está abriendo hamburgueserías a cascoporros, smasherías, ¿no? Como digo yo. Pero sí, en Tarragona fui uno de los primeros, por no decirte pues el primero, pero yo no he inventado nada. Sí, sí, si acaso sí, he sido el primero en hacerlo pues en mi ciudad, ¿no? Que es Tarragona. Y muy orgulloso de ello. Home, y contarán proveedores de proximidad como la de Albert Ribot, que entre tú y él estáis acaparando las redes sociales últimamente. Sí, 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 ¿no? Albert, bueno, es influencer total, por cierto. Uno no puedo dejar de seguirlos. Me levanto por la mañana y tengo que ver la cara del Albert Ribot. Aquí hay un producto seu de primera de proximidad, la Seva Car, ¿no? Para elaborar aquestes hamburgueses. Correcto. El Albert Ribot, bueno, que no sé si lo sabéis, está en el Mercat Central de Tarragona, en la Plaza Corsini. Y bueno, a mí es el que me otorga toda la carne que venís vosotros a probar en este caso. Así que le tenéis que dar las gracias a Albert Ribot por la calidad que tiene. I a part, hem dit la ubicació de fa 3 anys, però ara recentment, abans de l'estiu, vas obrir davant de l'Hospital de la Rambla Vella. Poca feina, ¿no? Te estabas aburrir, sí, sí, ¿no? Sí, sí. No, la veritat... Entre paseos de moto te aburrías y vas a decir, ¿no? Tengo ganas de más, ¿no? ¿Qué puedo hacer, no? Mi gestor del banco me dijo, Aitor, falta azúcar aquí, dame algo, dame algo. Y abrimos otro All Dirty, pero en este caso All Dirty es más, que está en la Rambla Bella, número 35, justo delante del Hospital Santa Tecla. Y ahí estamos por las mañanas haciendo bocadillos del Boada, no sé si lo sabéis. Además, tenemos una entrevista también con... Sí, la Alex Alonso, os va a venir a veure, ¿no? Con Eduard Boada, sí, con el mestre aquí en Tartoche también, la podéis ver si queréis, es súper súper guapa la entrevista, la verdad que sí. Y ahí estamos, otra historia más, otra aventura más, por las mañanas con bocadillos del Boada y por la tarde con Smash Burgers. Vale. Perfecte, doncs nosaltres, Aitor, esta parte no la sabías, ¿eh? Ara hem de... Esta es una prèvia a donar pas al programa, ¿d'acuerdo? Tú que ets un showman, ¿d'acord? Sí, bueno. Et dono, vull dir, yo me voy, me retiro y et deixo la cámara y l'Alan perquè donis pas al programa d'avui, ¿d'acord? Tú mismo, presenta el programa como quieras. Vale, bueno, pues... Ey, bienvenido, si no estás
estabais todavía sintonizados con Tactoche, ya estáis aquí, por supuesto. Ahora vamos a empezar con el programa, así que os dejo con el rap. Gravat amb l'Aitor quan era de dia i s'ha fet de nit perquè la propera nòmada ens ha fet esperar una mica perquè... Jordi, espera, que quiero que esté todo a punto y que no falti cap detall i quan tinga moment estaré amb vosaltres. Què tal, María José? Pues muy bien, aquí estamos de nómada. Quin ambientazo, ¿no? Súper, un ambientazo. Yo, María José, creo que el Espai Colina luce muchísimo de noche. ¿O prefieres tú? ¿Tú qué crees? ¿Que luce más de día o de noche? Yo depende del día. Depende del día, prefiero el día y la noche. Depende del evento. Hay que hacerlo de día y de noche. Para así tienes de las dos. Tienes fotos de las dos. María José, crec que un dels grans temes que s'ha tractat aquests dies pels grups de WhatsApp, pels bars de Tarragona, del Camp de Tarragona, quan s'anunciava Nomad Festival, posava sota Masia Colina. I crec que una de les preguntes era ¿Masia Colina? I la gent, no controlo. ¿Dónde es esto? ¿Dónde es esto? T'ha passat, no? Tal qual, m'ha passat. Què és Masia Colina, María José? Masia Colina és un espacio de eventos, hacemos alquiler de espacio para cualquier tipo de celebración. Però a nivell de ubicació estem a... Para la gente de 70, 60 que a las Fonts de Can Sala. Antigament era el restaurant Les Fonts de Can Sala. Molt bé. I però... hi ha hagut un relleu generacional, sí, no? I ara sí, sí, les joventudes, sí. D'acord? Juntament no... amb el Marc, no? Mi pareja, Marc, que ahora mismo está muy liado, no puede estar por aquí, pero es totalmente diferente, es un concepto juvenil, renovado, muchísimos espacios nuevos. La gente, he oído comentarios aquí que venían, pero aquí estaba Las Fonts de Can Sala, y os decían, no, aquí no es, era ahí arriba. Y no, es aquí. Lo que pasa que viene, si no lo conoces, es un espacio súper diferente. María José, ho has fet un període d'obres, d'acord, per poder atendre, no, aquest sostre, no, d'esdeveniments amb una gran capacitat d'estacionament, mm-hmm, tant per vehicles particulars com perquè arribin autocars, no? Perquè jo penso que a Tarragona moltes vegades ens fixem, ara no rajo, però que moltes vegades volem ser un seu de grans esdeveniments, però després els hem de donar de menjar, mm-hmm, i els hem d'allotjar, no? Mm-hmm. I al millor a Tarragona tenim una manca d'espais, a lo millor per fer pues, aperitius, no? Sí, o sí. Còctels de grans... Bueno, muchos comensales, ¿no? Sí, sí, sí. Y justamente vosotros os sumeu a la oferta, sí, que dispone Tarragona, ¿no? Sí. Estamos aquí a Tarragona, hemos actualizado todas las zonas que antes estaban inhabilitadas, que eran zonas pues inhábiles para el restaurante porque no era necesario, y ahora las bodas, las ceremonias civiles, cada una con su magia, con su encanto, siempre tenemos plan B, tenemos dos salas con muchísima capacidad para el interior, incluso si se quieren alquilar jaimas para hacer el evento al aire libre y cubrirte en salud, si hace mal tiempo, pero siempre tenemos el plan B y todas las salas son climatizadas y para cada novio, novia, cada pareja que se quiera casar, hay muchísimos rincones que estoy deseando que vengan a Colina, que les atenderé yo personalmente, tengo también otra compañera, y descubrir con la decoración, con todo el atrezzo, es mágico. Molt bé. Un espai de 5 hectàrees, sumant tots aquests racons i espais que ens estàs comentant, i que suposo que, a banda de cerimònies, jo entenc que molta gent que ens està veient que les bodes d'oro o celebracions especials, també poden contactar amb vosaltres i llogar aquest espai i a partir d'aquí, uh-huh, portar-se... Vull dir, com funciona una mica, uh-huh, la mecànica? Sí, nosotros espacio, únicamente espacio, hacemos toda la atención comercial, pero luego derivamos a los mejores compañeros colaboradores del sector, ya sean catering, wedding planner, fotografía, DJ, animación... Vale, José, que ara, por ejemplo, si algú vol un servei de vídeo, entenc que també posaràs els nostres companys de Millennial, no? Por supuesto. Com t'imagines Colina d'aquí 2-3 anys, perquè m'imagino que serà un canvi constant i una millora constant, no? Sí. Bueno, así como obras como tal no han habido. Lo único que nosotros hemos hecho ha sido actualizar el espacio. Esto tiene un color que no me gusta, pues lo pinto. Esta plantita aquí no está, pues la quito. Esta puerta... hemos actualizado todo el espacio. Y entonces es lo que decía antes, ¿no? Zonas que antes eran inhábiles, ahora tienen un potencial que estáis por aquí que enamora. Parlem dels nubis, parlem dels particulars, però jo també
voleu atreure que empreses també puguin celebrar aquí la típica cena de Navidad, però també durant tot l'any un espai tant a l'aire lliure com d'interior per fer team buildings o trobades, sí, no? Sí. Organitzem tot, qualsevol tipus d'esdeveniment, empreses, particulars, nuvis, i fem diversos tipus de lloguer. Fem lloguer amb exclusivitat per als nuvis, ¿vale? Perquè no volen que ningú més estigui al dia de la seva boda. I també fem lloguers parcials, depenent del tipus d'esdeveniment que sigui, un aniversari, una celebració de 25 anys o això, pues, i a l'aforament també. Si no és el mateix un esdeveniment de 200 persones que un esdeveniment de 30-40 persones. Llavors, també canvia el preu, no? Si no vols l'exclusivitat, podem abarcar també diversos esdeveniments alhora, el mateix dia, perquè cadascú, aunque no sigui l'exclusivitat, té la seva intimitat, que això és molt important. No es creuran els convidats, els treballadors que estan fent un esdeveniment de la seva empresa amb un aniversari d'un 18 anys o un 50 aniversari que estaran en una altra banda. I ara, clar, estem acabant ja, el Nomad ja acabat, volta al col·le... quan decideix? Vull dir, ja és moment de que la gent comenci a fer trucades, no?, per anar reservant dies, tenir disponibilitat, tal... Vosaltres també començareu a fer portes obertes o programareu alguna activitat, Maria José? Sí, tenemos muchas sorpresitas. Además, seguidnos en Instagram. Tenemos dos Instagrams, / Colina Events, todo junto, y Colina / Weddings, que este es especializado solamente en bodas. Y tenemos en septiembre, a mediados de septiembre, tenemos una sorpresa para todos esos novios que se quieran casar, que vengan aquí a nuestro espacio. Ya confirmaremos y publicaremos en redes. El horario es totalmente gratuito para que puedan venir aquí a mirar las nuevas zonas del espacio y a cerrar bodas. Ahora, María José, quiero que te mojes un poco. Me mojo. El millor racó per tu, el millor racunet de aquí, de tot l'espai Colina. El millor racó... avui no està disponible. Ui, me gusta estos espacios. És un raconet per als nuvis, que es quedin aquí a dormir el dia de la seva boda. Se pot oferir aquest servei? Sí. Ah, molt bé, eh? Molt bé. La resta de convidats no, eh? Vull dir, la resta només pels nuvis. No teniu capacitat per la resta de convidats, eh? Sí, a curt pla, sí, només per als nuvis. Ni tiendes de campanya, eh? Tampoco. Bueno, eso siempre es bienvenido, eh? Molt bé. L'espai, l'allotjament pels nuvis... Un del racó més maco per tu. Un raconet perquè puguin dormir aquest dia. I preparar-se també, no? Possiblement. I preparar-se també, sí. També soc maquilladora i perruquera i també això... Tenim moltes promocions ara, que estem aquí a Colina començant i això... Genial. Servei integral, variat... Sí. Molt bé. Doncs molts èxits, Maria José, a tu i al Marc. Gràcies. Us estarem seguint nosaltres des de TAC12 i segurament que tots els espectadors també, perquè a vegades sempre volem novetats, no? Repetir, i efecte sorpresa, efecte guau, i sobretot molt espai, i aquí crec que el sostre és difícil... arribar-hi. Sí, és un espai que, com estic dient a la gent, no?, que estic per aquí, per al Nomad i demés, i amigues, és un espai únic perquè hi ha molts llocs a Tarragona preciosos, de bodes preciosos, però aquest és nou i és la novetat. És la novetat. I segurament que les bodes que estem tancant ara, per l'any 2025, seran les pioneres, seran les primeres nòvies que cap de la seva família o amigues del voltant s'han casat en aquest espai. O sigui que això és molt top, també, aquest espai. Correcte. Doncs moltíssimes gràcies i nosaltres, Maria José, continuem cal Nomad. Som Cuina Moments, una empresa jove, som gent que ens hem dedicat a l'hostaleria tota la vida i ens agrada treballar el producte amb les nostres mans, treballar-ho amb carinyo, amb com es mereixen els ingredients. Hem preparat una petita oferta gastronòmica, que en aquest cas serà unes patates confitades, que fem amb una salsa especiada. Després vindrem també amb dues amanides, amb la combinació de verdura, fruita, i després també tindrem un tartar de tomàquet, un tomàquet que el treballem i que li posarem uns llagostins. Després també portem un dels productes forts de la casa, que són unes croquetes de shiitake, que són les croquetes
aptes per vegans i sense gluten, com tot el que farem. Doncs això, també portarem els muslitos de pollastre amb toc setall i també farem servir també el tataki de salmó. Doncs aquesta és una petita oferta del que fem a Cuina Moments. Si ens voleu seguir a l'Instagram, el hashtag Cuina Moments, i també a la pàgina web ens trobareu. Qualsevol proposta que necessiti fer, doncs estarem encantats d'atendre a tothom. Moltes gràcies per tot. ¿Qué, Aitor? ¿Ya has visto? ¿Te has inspirado, no? ¿Paseando por aquí o no? ¿Te has inspirado o qué? Sí, no, la verdad es que, de hecho, tendría que estar aquí haciendo hamburguesas. No ya, sé pero no tienes una food truck, encara. Eso, no has comprado encara una roulotte para hacer hamburguesas, ¿no? Eso es cierto, es que el día que me haga una food truck, no voy a tener familia, Jordi. Voy a empezar a viajar por toda España y no sé si es bueno hacerlo, ¿eh? No sé si es bueno. Que lo haría, pero sacrificado, muy sacrificado. Bueno, una pregunta, Aitor, ¿quién es la hamburguesa que me estirada té? ¿Que me supete? La Lotus. ¿En qué consiste la Lotus? La Lotus Pack, pues es una hamburguesa que le ponemos, aparte del pan, que nos lo hace el Obrador Velvet, que no os lo he dicho antes, pero todos nuestros panes nos lo hace Velvet, en Old Dirty Burgers, le ponemos por encima salsa Lotus, calentita, con cebolla deshidratada, una galletita Lotus, y por dentro pues tenemos 250 gramos de carne de vacuno del Pirineo, del Albert Ribot, en el Mercat Central, con queso cheddar americano curado, cebolla caramelizada, más cebolla deshidratada, salsa ranchera y panceta curada. En este caso, bueno, panceta de Soria. ¿Eh? Y es una combinación pues que no sé por qué a la gente le vuelve loca y desde que la pusimos es la que más sale. Top one. Aitor, nosaltres, nada, tu ja te vas a fer duros, d'acord? Nosaltres ens quedem aquí i bueno, hem de fer ara un típico reportatge random, d'acord? Preguntant coses a la gent. I els hi preguntarem a qui segueixen per xarxes socials, a quines marques, a quins microinfluencers o influencers segueixen. Si tu preguntes a... Te faig a tu la pregunta. Sí. Digue'm a qui segueixes. Bueno, pues mira, ahora a l'Albert Ribot, por supuesto, que si no sigo a l'Albert Ribot luego me va a pegar y me va a subir el precio de la carne. No, es verdad que lo sigo, está haciendo muchas cosas ahora. A la Roro. ¿Quién es esta? Pues la chica que está matando a su novio a base de hacerle comidas, que el pobre yo no sé cómo no engorda. Yo lo que como engordo. Posa imatges, Alan. Posa imatges, companys de Millenia. Poseu imatges perquè... A la Roro sí que se ha puesto como un poquito de moda ahora. Y luego, nada, lo que sigo son grupos de música y tal. No me dejo, la verdad, influenciar mucho por influencers así de estos de motivacionales. Sí, cosas así, de estos de rollo Yados y todo. A mí no me gustan esas cosas. Pues a la Roro, al Albert Ribot y a Tac Docha. Així m'agrada, molt bé, molt bé, aquest moment falca, molt bé. Luego me das los 50 euros. No, el sabia bé jo, content. Aitor, com se preveu la temporada? Estem a poques setmanes a Santa Tecla, faràs alguna cosa especial per Santa Tecla, a nivell de gastronòmic, posaràs xartres per algun lloc? Sí, home, sí, farem el de Sant Magí, ara també, bueno, no, que ja ho vam fer el de Sant Magí, el de Santa Tecla que es ve ara. Bueno, Santa Tecla ho petarem. Intentarem fer el que sigui a la ciutat i al carrer si ens deixa l'Ajuntament, que segur que sí, Rubén? I no, i ho petarem i farem coses amb Chartres, i si no és amb Chartres, amb el que sigui, Jordi. Vale. Estem locos. Perfecte. Aitor, moltíssimes gràcies. Gràcies per apropar-te fins aquí. Molts èxits, d'acord? A ti per invitar-me. Perquè si a tu et va bé, a la ciutat també li va bé. Moltíssimes gràcies i nosaltres donem pas al report. Fins ara! Ara les xarxes socials del Nomad baixaran intensitat perquè durant aquestes darreres setmanes us hem fotut molta canya perquè estiguéssiu atents de tota la programació. Però en el cas dels nòmades que visiten el Nomad, quins perfils digitals seguiu? Quins són els vostres influencers o microinfluencers que seguiu? Jo no segueixo molts influencers, segueixo la plantilla del Nàstic, perquè sóc del Nàstic i poca cosa més. Ningú ens escolta, eh? Sí, sí. De cap perfil femení, tampoc? Cap presentadora, cantant? La portes del Nàstic. Ja està. M'estranyava bastant. I en el teu cas? Bueno, segueixo bastantes influències de moda i també tema gastronomia, algunes que han guanyat Masterchef o coses... Vinga, baixem una mica més. Fes-nos les recomanacions en el cas que deies de roba. Com, per exemple? Bastant típiques. La Pombo, la Ares Aixalà, Areta... Segueixo bastantes, la veritat. I a nivell d'establiment local o de la zona o marques grans a nivell de vestuari? De vestuari? Ara m'enganxes, eh? No et sabria dir, eh? I a nivell gastronòmic? Doncs mira, et diria alguns restaurants així de Cambrils, de la zona, per exemple el Cambium o el Drac, que és així un bar que fan menús supereconòmics entre setmana i boníssim, local.
Això és el que busquen, en aquest tipus de recomanacions, no com altres. Seguim per aquí. I en el teu cas? Jo, moda, res més, la veritat. Vale, però moda masculina, moda femenina? Femenina, femenina. Ara, ara, ara. Bolsos, sabates, tens algun... Tot, roba, sabates... I quins perfils, quines marques o quines influencers? Pues com ella, les Pombo, l'Areta de la Galleta... Ah, aquesta és nova per mi, eh? Molt bé. No, ella ha dit. La, sí. La Soriano també. I alguna cosa que no surti de la moda? No, res? No. Temes fitness, tema de viatges... No, la veritat que no. Houston, crec que tenim un problema perquè aquestes nòmades crec que han buidat tota la zona de market. Fixeu-vos amb les bosses, companys, i segur que seran bones prescriptores de gent per seguir, no? Sí, a mi m'encanta seguir la moda. Però alguna marca en especial, alguna botiga? Pues segueixo el Zara i el Mango, que m'agrada molt, que és el meu estil i econòmicament està bé. I a nivell local? Segueixo, pues, per exemple, el Royal, el Gimnàs on vaig, el Royal Tarraco, el Club Nàutic Tarragona també el segueixo. Perfectíssim, molt bé, tot una mica. I en el teu cas? A mi m'agrada molt seguir coses de viatges, de... Està mentint, perquè els nens, clar, aquí no surten nens, al Nòmad, i els nens estaven dient quins perfils, no? En... Els nens m'obliguen a seguir perfils que es riuen molt. A mi m'agrada molt Mimitus, que és una noia superdivertida, que fa vídeos superdivertits, és una noia real i m'agrada molt. I reiem molt els nens amb mi. Això sí que la segueixo. I ara sí, ara hi ha el moment teu. Aquí que ens fes els consells, que ens parles dels viatges. Els viatges. M'encanta quan veig viatges a les Maldives o creuers, al Royal Caribbean, MSC, tots aquests. Segueixo tots. I vosaltres no sou influencers? No, a mi no. La veritat és que no tinc temps tampoc, per ser influencer. I en el teu cas? A mi m'agrada molt seguir moltes coses de dinars, de menjars, de restaurants, perquè moltes vegades, no, en funció del que segueixo, doncs després ho anem a provar amb la meva família. Per exemple, a Tarragona, no? Doncs el tema dels mexicans, del Frida... Molt bé, genial. Frida, molt bé, casc antic, al costat... El casc antic, doncs m'agrada. La Gina i el Leo, a veure si un dia us veniu, poc nòmades, perquè ja fa molt temps que estan afincats a Tarragona, com l'Andriu i el Gareth, d'acord, la seva cuina... Sí, el seguim, som del barri, a l'Schoolhouse, allí... El barri de la Vall de la Rebassada. El celler de la Vall, també el seguim. L'Antònia. Seguim tots a les fruiteries... Si us fixeu, la gent és una mica vergonyosa, però com van passant els minuts, se comencen a soltar i comencen a... Genial. Digue'm algun... Me deies de temes de cuina, Masterchef m'imagino, però altres cuiners o chefs que també... Pues tampoc te puc dir molt, perquè tampoc és que coneixi molt, perquè després l'economia és el que d'això, no? Però sí que m'agradaria anar, no? Al... Jordi Cruz. Bueno, al Jordi Cruz m'agradaria anar. Aquest ho vaig estar mirant, el que passa que havia una llista d'espera, o sigui, infinita. El que he anat molt i recomano molt és el Cook and Travel de Salou, que està al costat de l'Iranto, que també té una estrella Michelin, i és una passada perquè... Com és la seva cuina? És diferent, és mediterrània, és de tot tipus, però el que és molt bonic és l'espectacle. Però també segueixes temes de restaurants i m'has dit que algun restaurant pijín l'has tastat, no? Sí, a la BAC, el de Barcelona, el de Jordi Cruz. M'ho van regalar pel meu aniversari i vam repetiria. I tal? Me va encantar. I també segueixo, bueno, no sé si té red social o Instagram, però a la Quinta Forca. Quinta Forca he anat diverses vegades, fa temps que no vaig, però m'encanta, ho recomano. Plat que et va enamorar? És que és plats de degustació i el xef, vamos, està... Dels plats o del xef te vas enamorar? No, dels plats. El xef, no. Doncs som-hi, més seguidors, més ganes de conèixer més perfils. A Costa Daurada, anant a jugar... A poc. Costa Daurada per què? D'on sou vostè? Pues som de Barcelona, però ens agrada molt la Costa Daurada. I quan esteu a Barcelona, amb el tràfic, el caos, fent temps pel metro, seguint les xarxes socials de Costa Daurada? Sí, per buscar llocs on anar i per buscar noves activitats, nous restaurants... Molt nòmades, no? Afincades a Barcelona, però que visiten la Costa Daurada sovint? Tots els caps de setmana. Sí. I els estius. Hi ha trampa. Tenen allotjament, segona residència? Segona residència. Tu tranquil. El reportatge, encara que caigui tot el que tingui que caure, tu i jo aguantarem aquí perquè el càmera ens ho està dient. I abans que caigui molta aigua, què? Influencers que segueixes? L'home del temps? Sobretot gent del motor i gent així, rotllo Quique GTR, Daily Cars i coses així. Segueix molta gent del motor, m'agrada molt el motor. Encara recordo que el nostre company, l'Adrià, de Caljan, ens deia que per una primera cita ens recomanava convidar el candidat-candidata a un bon restaurant i que segur que era la millor fórmula per lligar. I si us has fixat, la gent, el seu dia a dia, seguir xarxes socials de restaurants i de cuiners. Res, que m'imagino jo que la gent no ens agrada cuinar i al final esperem que ens ho faci un tercer. Res, ens acomiadem i recordeu, aquí, a TAC 12 i a Cal Nòmad, estareu sempre informats de l'actualitat del dia a dia, del que és tendència. Fins ara!